El gall ja ha cantat i aquí comença Ràdio Alast. Us parla Maria Gateu i us dono la benvinguda a Ràdio Alast, un podcast cuinat al Can Ramon, el local de pollastres a l'Ast per excel·lència de Lleida. Com sempre, per aquí tenim el Carles Sus, propietari del Can Ramon, i que aportarà, segons diu ell, el toc de salseu i humor a aquesta casa. També tenim a The Reverend Hoodfoot Jackson, que ens ajudarà a renovar les nostres creences musicals al galliner, i darrere dels micros tenim el Jota, el tècnic, i a la Rosa Almendros, la community manager i encarregada de fer el vídeo i el disseny gràfic. I, per suposat, tenim també el pollastre Ramon. Exactament, que ell és el nostre mestre de cerimònies, per dir-ho d'alguna manera, i ell ens marca què hem de fer i quan ho hem de fer. El que corta el bacalao. Exactament. Així que, espereu, que me falta presentar també al públic. Públic, aplaudiu. Perquè sí, en aquest podcast tenim públic i, òbviament, ja us ho he explicat abans fora de micros, però vosaltres també participareu en aquesta moguda i teniu dues opcions. Per una banda teniu el micro que està allà ficat a la taula, que el podeu agafar quan sigui el moment, que us avisaré, tranquils, i llavors podeu fer una pregunta al nostre convidat, o si no, si sou tímids, que espero que no, però si sou tímids o voleu fer una pregunta així com més loca, doncs teniu aquí també l'opció del llapis i el paper, apunteu la pregunta, talleu el paper i el fiqueu a dintre de l'ou i quan sigui el moment de fer les preguntes que ens surtin de l'ou, llavors les farem i ja està, cap problema, vale? Ara sí, Carles, comencem. Bé, Carles Sus. No, pregunto jo, quant temps portem ja? Pues 2 minuts. I quant temps tinc jo? Bueno, fins a que sigui uns 10 minuts. O sigui, tens 10. Com 7 minuts ara. No, 5 minuts, perdona. Però a partir d'ara? No, 10? No ho sé, és que jo no soc de mates, tio. 5. Bé, vas dir 5. I sí. Portem 2 i mig. Sí. I jo encara no he dit res. Doncs quan sigui... Però jo no he dit res. Però perquè no has volgut? No m'has deixat parlar? No, si has parlat tu tota l'estona. Ara sí, però ara no. Però a partir d'ara tinc 5 minuts? Sí. No ho farem com sempre, que me Mira, a partir de... 5 minuts. Conteu, ja. Cronòmetre. Vale. Comença ràpid. Fem-ho ràpid, això. El convidat d'avui és amic teu. Bueno, els coneixem, sí, el conec. Però què ha passat amb ell? Com que ha passat amb ell? S'ha fet gran. Jo sí? No. Sí? Tu no? No, l'he vist, està igual que els 17 anys, creu-me. Ah, sí? Sí. Però amb la mateixa barba i tot? No. Ah, jo què sé. Però les canes les tenia de molt jove, eh? Ah, sí? Sí, als 20 i pocs ja tenia canes. Has de pensar que és cineasta. Ostres. I mengen molts ganxitos. Sí. I Coca-Cola. Això fa... I risquetos? I risquetos. Sí, és veritat. O sigui, no mengen crispetes. No, que va... Això és el públic que veu les Has de pel·lis. pensar que un cineasta no sap cuinar. Compren preparat... Les crispetes no es cuinen. Alitas de pollo. Mira, és que alitas de pollo preparades del Kentucky Fried Chicken aquell i Coca-Cola. I veuen el Senyor dels Anillos subtitulat en japonès i amb turco. Hòstia. Són uns fricatos. I el Legolas què tal allà? No ho sé. El Legolas guapo, el cabró. Sí. És que això ja ens ho vas dir i jo per això t'he trec el Legolas. M'ho has dret, és que és guapo. Qui no voldria ser com el Legolas? Ràpid, valent. Agafa un orco... I l'arco, o sigui, has de saber fer el tiro a l'arco. Home, per descomptat. Hòstia, però això ja és un extra. Però agafa un orco que pesa 200 quilos més que ell i el rebente. I al damunt guapo. Qui no voldria ser un Legolas? Que tiro la primera pedra al que no voldria ser un Legolas. A veure si llença algú. No, ningú llença res. Bueno, un està buscant allà algo, eh? Sí, però a veure, tu explica'ns alguna cosa d'aquest senyor. Explica'ns alguna cosa d'aquest senyor. Què ens pots explicar? Puc explicar? Tinc anècdotes de quan fèiem la penya de la festa major. Jo portava sempre marihuana. Això ho tallarem, no? Bueno. No, tallo una altra cosa. No. I nos fumàvem uns quants canutos. De veritat que sí. Fumàvem porros, poquets, perquè està la seva dona aquí. No, poquets, no res, una caladeta de les meues. Sí, fumàvem porros, sí. I una vegada amb el Gerard, hola, Gerard, ens van invitar al Quique González, ens van invitar a la Galileo Galilei, amb el fill del mestre, i li vam demanar la casa. I vam anar, te'n recordes? Sí, i vivia al costat del camp del futbol
del Atlético de Madrid, per allí, no? Vivies allí en Los Arcos, aquell, no sé, una cosa molt rara, en Madrid és molt gran. Lavapiés, diu. I vam arribar allí. Allí érem cinc. I arribo... 5 els que veníeu? Sí. I, clar, eren estudiants de cine. Te pots imaginar, estudiants de cine. Clar, amb risquetos, no hem dit? Sí. I adolescents, bueno, quina edat teniu allà? Sí. No, sí, jo tenia 19 o 20 i ell devia tindre 18 o 17. Claro, llavors, i clar, arribes a una casa de gent que, clar, tu t'imagines un estudiant de cine? Són pitjors que els informàtics, 3 tíos. La casa neta, no lo siguiente. Al revés, vull dir. Vale. Les alitas de pollo, el Señor de los Anillos, las botellas de la Coca-Cola por allí, las alitas de pollo por allá. Y claro, teníamos que dormir. A ver, no había chinches ni nada. Això està molt bé. No había chinches ni nada, fuimos bien. Bueno. Nos duchamos. I el lavabo què tal? Bueno, clar, és que vosaltres amb això us dona igual. Bueno, a mí me da igual, pero había important. alguna chica y tal. Sí, Ah, bueno. sí. Pero entonces la chica sí que, "Hostia, pero son un poco sucios esta gente, ¿no? Pero es que son cineastas, ¿qué quieres? Claro que... Vale. Son estudiantes de cine. O sigui, ¿Qué te puede- el titular diríem que és que els cineastas son un poco así, ¿no? Como un poco cochinos. Fricazos, no lo siguiente, vamos. Bueno, vale, està bé. Fricazos de lo suyo, no? Està bé, molt bé. Jo crec que això del poble. Jo he treballat per al seu pare a la fruita. Sí. No, és que és d'Alpicat, no ho hem dit. Sí, que encara, sí. de fet, ni hem dit qui és, però ja ho direm després. Gerard Square, d'Alpicat. Pues ja està. I jo vaig treballar a la fruita, perquè, bueno, de la seva família de terres, jo vaig treballar un estiu. Bueno, teníeu. Bueno, és que no fa molt temps que no tinc contacte. Bones pomes i bones peres, sí. Ai, i el seu... No me toc... No. Però és que ja mira tu el temps. L'última. Vale. I allí en aquell camp on vaig collir fruita, me'n recordo que el Gerard va fer un curt sobre ninjas que assassinaven i sortien los budells, te'n recordes? El que em vas dir és veritat. I vaig dir jo... Però això es pot considerar sèrie Z, diríem? Uah. Una websèrie. I ja està. I va sortir? No vaig sortir. No et va voler? No, és que nunca me quieren. Vaya. Però el pollastre sí. No. Me foten fora a la mínima de canvi, no puc dir res. Gràcies, Carles. Que cabrona. Bé, doncs engeguem l'entrevista d'aquest capítol de Radio Last, que el nostre protagonista, com bé ha dit el Carles, és el Gerard Square, que a banda de ser conegut del Carles Sus, doncs és director, guionista i editor de cine. Ha viscut i ha desenvolupat gairebé tota la seva trajectòria a Madrid, i de fet m'he enterat abans que va néixer allà també, però ha viscut molts anys al Picat. Molts de vosaltres és possible que el conegueu perquè va ser director de Tijera contra Papel, un documental que teniu disponible encara a Filmin, i que aborda l'aplicació de la llei Mordassa, que també coneguda com Ley Orgànica de Seguretat Ciutadana, que això ja ho parlarem després. I de com fins a 14 rapers i artistes, entre ells Pablo Hasél, han estat condemnats a presó pel contingut de les seves lletres. En parlarem d'aquesta qüestió amb ell i no només això, sinó que també parlarem d'altres feines que ha tingut, com per exemple que ha estat a diferents programes de televisió, entre ells Equipo d'Investigació, i ha estat guionista de videojocs també, i bé, moltes coses més que parlarem ara. Moltes gràcies. Què tal? Molt bé, aquí estem. Abans de res, m'agradaria dir que efectivament el pis està bastant brut, ¿vale? No té res que veure amb el tema de que fóssim cineastes, sinó que té que veure amb que érem 3 paios prou joves i bastant inconscients. I bueno, és només un tema de joventut, no de professió. Vale, o sigui, els cineastes no sou... Trenco una llança aquí pels cineastes que netegen la seva casa i que fan de dinar i de més. Vale, això està bé saber-ho, també t'ho dic, perquè al final, bàsicament podríem pensar que qualsevol cineasta és una mica porc. Però... Feia molts anys que no hi pensava, però aquell pis era un puto desastre. O sigui, era realment horrible, és veritat. Tenia el Carlos Terraó, probablement per primera vegada, no menteix, és veritat. No estava exagerant. Jo el que sí que volia començar amb tu, Gerard, és per la teva trajectòria, no? Sí que abans m'has comentat que vas néixer a Madrid, vas anar al Picat amb 9 anys, però clar, com un nen vivint al Picat, que tots sabem, i qui no ho sàpigui que busqui a Google al Picat, però com t'interesses tu pel cinema? Home, al Picat, cuna de cineastes, per antonomàsia, per suposat.
No, bueno, és un tema... potser va començar una mica abans. Jo vaig fer algun curt ja a Madrid. Jo vaig viure a Madrid fins als 9 anys i després vam anar a viure al Picat fins als 18. I als 18 ja, quan vaig poder, vaig tornar a marxar. Clar. Normal. Normal? Per què normal? Bueno, en fi, o sigui... Jo m'hi trobava molt bé al poble, la veritat, a nivell personal i de més, però Lleida en general sempre ho trobava poc, no? Suposo que és per costum d'estar a Madrid que no... mai acabes totes les coses que volies fer, no? I a Lleida és una mica el contrari, no? En plan, a veure si trobem coses que fer aquest cap de setmana i el cap de setmana que ve ja ho veurem és... Bueno, és una mica diferent. Però, vamos, m'he acostumat prou bé i a mi... Els meus millors amics i les meves millors ja et dic, relacions personals han sigut sempre aquí a Lleida, després de 22 anys a fora. Els meus millors amics i la meva banda de col·legues encara és la mateixa, encara som 10, per almenys 10 o 12 cada vegada que quedem. Sí, teniu contacte encara. Sí, no, bueno, moltíssim, i estem tots aquí. No sé si té que veure que la majoria encara estan solters i ningú o quasi ningú tenim crios, podria ser per això i tal, però bueno, suposo que ja era algo que teníem previst tots en aquell moment, o sigui que tampoc ha sigut casualitat, ens vam ajuntar ja em sembla una mica amb intenció. Però bueno, ja et dic, jo vaig fer els meus primers curtmetratges amb 8 o 9 anys a Madrid, abans de venir a viure cap aquí, i quan vaig trobar aquest grup de col·legues, els bàndols, no? Que s'anomenen així, algú de Lleida potser fins i tot coneixerà el nom, voltem bastant pel trivial, bueno, vam començar també a col·laborar fent diferents curtmetratges i, bueno, pues, sobretot anant molt al cinema, veient moltes pel·lícules, parlant molt de cinema, que era una cosa que ens agradava i que encara ens agrada molt de fer, que és simplement xerrar sobre pel·lícules i discutir, no? A mi, quan era jove, no m'agradava res i ho criticava tot molt, i ara que m'he fet gran i he fet algunes pel·lícules, ara m'agrada tot. Vale, t'anava a dir que si continueu discutint i Continuem discutint moltíssim, el que passa que jo he canviat d'opinió i ara com a que tot m'agrada molt, saps? O sigui, he trobat que és tan difícil fer una pel·lícula i acabar-la i tal, que ara trobo mèrit a qualsevol cosa, aleshores qualsevol cosa me sembla bé, saps? Bueno, però això està bé. Sí. De fet, jo t'anava a preguntar, sí que tu, o sigui, les teves produccions, no, són d'un altre caire diferent, però mira, cauré en un cliché, com una catedral, no? I ara que està com molt de moda també tot aquest tipus de cinema, amb Alcarràs, tu què opines del cinema rural? Perquè, de fet, no sé si ho sabies, però fa unes setmanes a Juneda, i de fet l'any que ve faran la primera edició d'un festival de cine rural. No ho sabia, però me sembla bona notícia. I Alcarràs em va agradar moltíssim, vaig plorar moltíssim, perquè bueno, jo soc fill de pagesos i la veritat és que em va tocar molt de prop, no? I bueno, el que més em va agradar i em va sorprendre és... Em vaig sorprendre a mi mateix dient, hòstia, aquesta història està molt ben contada, és molt interessant, li agradarà a molta gent, i jo sent de fill de pagès i havent-me criat aquí entre mansanes i peres, mai se m'havia acudit. Com deia el Carles abans, quan vaig poder gravar alguna cosa al camp de mon pare, vaig dir, doncs portaré uns ninjas aquí, no? Per a fer això una mica interessant. Però que també està molt bé. Bueno, és més entretingut, ho trobava jo i tal, i és veritat, vaig escriure fa bastants anys un curtmetratge ambientat al món rural, però també era un curtmetratge de terror, molt de lluita de classes, en què els immigrants d'alguna manera eren explotats per aquest tenedor de finques i demés, i res, però mai se'm va acudir que el simple fet de que el camp s'estigués acabant i que la vida del camp fos algo que fos cada vegada més difícil de mantenir, i la despoblació en aquest tipus de poblacions fos algo que pogués arribar a ser tan potent a nivell emocional i a nivell de personatges, no? I la veritat és que me va sorprendre molt, me vaig d'alguna manera em va fer reflexionar bastant, i m'ha semblat, la veritat, que una gran pel·lícula, perquè a més molta gent de fora de Lleida me n'ha parlat d'Alcarràs, perquè com això d'aquí Lleida me preguntaven i hòstia, doncs m'ha agradat molt, hòstia, ho heu trobat interessant, us ha interessat això de les peres i les mansanes i de dinar caragols i sopar o dinar 20 i pico persones i 3 o 4 converses creuades alhora i tal. Clar, reflexar tota aquesta realitat d'una manera tan naturalista com fa la pel·lícula és tan difícil que realment em va sorprendre molt. I a més amb actors també que no són professionals. Sí, de fet vaig tenir una reunió amb Maria Zamora, que és la productora d'Alcarràs, fa cosa d'un any i pico, al Festival de Sant Sebastián de fa 2 anys, que anàvem en el nostre següent projecte, i Maria Zamora, que és la productora, és una persona fantàstica, una noia fantàstica, amb molta experiència, a més. Clar, jo li vaig preguntar, dic, com ho heu fet això dels actors? Perquè clar, jo tenia moltes preguntes que fer-li, però jo tenia un projecte que presentar-li, ¿vale? Teníem 1 hora, i vaig estar mitja hora preguntant-li coses d'Alcarràs, perquè estava molt impressionat, l'havia vist fa poc, per segona vegada.
I el que li vaig preguntar és com havien aconseguit que els actors realment estiguessin tan fantàstics, no? Perquè sí que havia llegit que els actors no eren actors professionals i tal, i clar, jo no és que no m'ho acabés de creure, però és que el nivell d'interpretació de la pel·lícula és extraordinari, sobretot tenint en compte que hi ha diversos nens, i els nens sempre són difícils de tractar i de més. I ja però Carla Simón també, perdona, però Carla Simón té com aquest, diguem-ne, do, per dir-ho d'alguna manera, que amb els nens el sap dirigir molt bé. Ho fa molt bé. No sé si... Segur que és una qüestió de talent, per suposat, però el que m'ha que em va sobtar una mica, em va semblar una informació important. Maria Zamora em va dir que, clar, el pressupost de la pel·lícula, la meitat del pressupost se n'havia anat en un any i mig de fer càstings per aquí a Lleida i 6 mesos d'assajos. Jo no havia sentit mai una pel·lícula d'aquest perfil, d'aquest perfil espanyol, de baix pressupost, diguéssim, que poguessin dedicar tant de temps als assajos. 6 mesos d'assajos és una barbaritat per una pel·lícula. Clar, però se nota moltíssim. Ja et dic, per la pel·lícula et dona la sensació de que estàs com amb ells, no? Que t'han convidat a dinar aquell dia que fan caragols i tu estàs allí com a veient-ho i tal. I, bueno, pues, màxims respecte i espero poder veure moltes pel·lícules seves en el futur, la veritat, perquè m'agrada molt. Però llavors podem dir que tu, Gerard Square, faràs una pel·li de cine rural? No, jo penso que ja està feta, no? O sigui, no sóc molt amic de repetir el que altres ja han fet i tal, i la meva carrera està una mica orientada cap a un altre costat. Diguéssim que, bueno, o sigui, el tema dels documentals socials i més a prop de l'activisme, gairebé que del cinema i tal, és el que jo sempre he volgut fer, i encara que portem algun temps intentant produir algunes ficcions i tal, i bueno, he muntat 2 pel·lícules que també les podeu trobar a Filming, que després suposo que en parlarem, i he produït unes altres 2. No trobo que sigui el meu lloc ara mateix, perquè ja et dic, s'ha fet tan bé que no. Si ja et dic, si he trobat alguna mancança al Carràs, perdó, alguna mancança al Carràs, potser ens ho podríem plantejar, però no és el cas. Bueno, jo el que sí que et volia preguntar també, no? Tenint en compte això que tu sí que és veritat que ja coneixies la ciutat, no? Però al cap i a la fi ets com un cineasta nou a una ciutat com és Madrid, no? Que al cap i a la fi, no sé si és així, però tenim sempre la idea, no? De que és molt gran, hi ha molta competència, encara pitjor que a Barcelona. Llavors, no sé, com van ser els inicis, no? De la teva carrera allà? Bueno, els inicis i les actualitats també parlarem. Podríem dir que en general bastant cutres, no? O sigui, sí, però cutres... Bueno, sempre a un nivell bastant precari, diguéssim, i tal, i amb més voluntat i actitud que mitjans. Nosaltres, jo quan vaig acabar d'estudiar a Madrid, amb 21 anys ja teníem molt clar que volíem dedicar-nos a això, vam muntar una productora, la meitat va estar a Madrid, l'altra meitat estava a Barcelona. Vam anar a Barcelona a buscar una casa. La idea és que allí hi havia el centre de postproducció i sales d'edició i demés. Aquesta era la idea. Després vam arribar a Barcelona i vam començar a mirar el tema dels preus dels lloguers. I vam dir, molt bé. Aleshores vam anar a Calella de la Costa, que estava molt bé, que en aquella època vam trobar una casa molt maca, vam estar allí 5 anys i la veritat que ho vam passar molt bé, vam fer molts contactes, no vam treballar massa, vull dir, tots els meus contactes estaven a Madrid, a Barcelona va costar una mica més de trobar una dinàmica, diguem-ne, regular de feina, però bueno, sobretot vam fer en aquella època molt vídeo industrial, que era una època en la que els constructors encara necessitaven blanquejar molts diners, aleshores, clar, els sobrava com la pasta i aleshores s'havien de fer vídeos com a molt espectaculars per a empreses, sí, però a més, vull dir, vídeos enormes, o sigui, de 20, 30, 40.000 euros per fer un vídeo industrial d'una empresa de Lleida de, bueno, diguem, de construcció, no? Però dels seus productes, de les seves construccions, vull dir... Sí, de les seves construccions, diguem que són gent que no han acabat massa bé, les empreses ja no existeixen, alguns han xafat la presó, i bueno, pues és el que teníem abans de la crisi del 2008, no? O sigui, hi havia pues, un nivell de malgasto impressionant a nivell d'empreses que es dedicaven a la construcció, i bueno, això va acabar el 2008. Jo, com deia abans, tenia molts més contactes a Madrid i a mi no m'interessava tampoc fer aquest tipus de feina, les vam fer i vam fer algun vídeo bastant xulo amb helicòpter i tal, coses, bueno, que ens van donar de menjar aquells anys. Però això per tu també et queda com a currículum, vull dir, al final, no? O no serveix? No serveix. Saps què passa? Que en aquella època jo pensava que sí. Jo pensava que el tema de anar fent cosetes me serviria per a fer les coses que jo realment volia fer després, no? Però aquesta no és la realitat. O sigui, el món audiovisual potser des de fora sembla que és un mateix bloc, però després està com a molt diferenciat. Un temps després vaig anar a viure a Madrid i vaig començar a treballar a la televisió com a muntador i ajudant de realització i realitzador,
I allí vaig pensar, bueno, ara que estic a la tele i estic més a prop de la ficció, perquè jo treballava en programes, estem parlant del 2009, quasi tot eren programes del cor. Tant Telecinco com Antena 3, com 4 i fins i tot La Sexta i tal, feien la programació, girava molt en torno al tema dels personatges, la premsa del cor i de més. I vaig dir, bueno, però és un pas endavant, o sigui, de fer curtmetratges molt precaris i fer vídeos industrials i de més per a empreses que no són del sector, doncs ara que estic a la tele estarem una miqueta més a prop i tal. I en absolut. I són mons que estan totalment tancats, això és un consell que dono, si hi ha algun estudiant de cinema o d'audiovisuals per aquí, si vols fer cinema, fes cinema, si vols fer televisió, fes televisió, i si vols fer ficció, fes ficció, però no és el mateix. I no se barregen, o sigui... Sí, encara que pensis que hi ha algun contacte a la tele que et pot ajudar en lo típic. No, jo després de 8 o 9 anys a la tele treballant en programes de televisió molt diferents, jo ara mateix podria trobar feina d'editor a la tele en programes de televisió, però me seria difícil si volgués... No, jo ara vull muntar només ficció, seria difícil, és un altre sector, són altres productores, és gent diferent. Aleshores, clar, com a que no s'acaben de barrejar tant com un pensaria, no? I això és una cosa que sí que jo la veritat és que no sabia, no? Jo pensava que, bueno, pues he fet això, he fet allò, però després ja et dic, a l'hora d'anar a demanar ara una subvenció per fer un documental, per exemple, totes les experiències que estiguin a fora de lo que és fer un documental no compten. Aleshores, sí, no, és que ja et dic, com m'has dit abans, hi ha molta gent, hi ha molta competència, és un món, entre cometes, no vull dir bonic, però sí que depèn molt, una mica de la voluntat de la gent, t'ha d'agradar i si no, no t'hi podràs dedicar massa perquè ja et dic, és bastant complicat i hi ha massa cua. Però, bueno, ja et dic, aquí aguantem encara, ja et dic, el 2013 vam muntar una altra productora a Madrid i bueno, pues, bastant bé. Ja et dic, nosaltres hem produït allí, pues, hem produït 3 pel·lícules, jo n'he muntat 2 d'elles, vam fer el nostre documental després, però bueno, la precarietat sempre està present, no? O sigui, però llavors el fet de que et puguis dedicar a això sense haver de ser, no sé, cambrer, etcètera, sí, em diràs que sí, que ho has estat. No, sí, clar. Durant les primeres etapes, a Calella, sobretot, els primers temps, jo vaig estar currant de cambrer, vaig estar currant pesant 70 quilos de porta de seguretat a un local de concerts, o sigui, he fet coses molt boges que no me pertocaven, vale, paral·lelament, i després amb el temps sí que és veritat que la meva feina paral·lela, diguéssim, a mantenir la meva productora i les meves produccions engegant-se, ja va anar una mica més de la mà de l'audiovisual. Aleshores, bueno, quan vaig trobar feina a la tele, ja et dic, allí, pues, bueno, a Madrid la veritat és que sí que hi ha bastanta feina a lo que és televisió, però has de tenir molt estómac, també t'ho dic. Això és un altre En quin sentit? Home, és dur, o sigui, voler-te dedicar al cinema i a l'audiovisual i parlar de Fellini, Scorsese i Àlex de la Iglesia amb molt entusiasme i tal, i després tenir que anar això al piti del descans i després tenir que entrar a muntar Paquirrin, que s'ha begut un cubata, i has de muntar-lo de manera que sembla que se n'ha begut 5 o 6 o 10. En sèrio? Literal, o sigui, no exagero ni una mica. Clar, no és... Al principi la tècnica és divertida, coneixes gent, treballes amb gent de fora i tal, amb gent que no coneixes, que no t'haguessis relacionat mai, però a nivell de continguts, la tele el que és un desaprofitament molt important. O sigui, jo ho vaig veure des del principi. Jo era un gran teleaddicte, abans de començar a treballar a la televisió. Veia molt la televisió. I quan vaig començar a treballar a televisió, 6 mesos després, vaig treure la tele de casa i no n'he tornat a tenir. I no he mirat la tele més. Però això depèn del programa? És a dir, hi ha alguna cadena, no sé, és que ara penso, per exemple, que potser no, però en la 2 o en alguna que faci així una cosa com més, diguem-ne, cultural o una mica... La 2 penso que se manté a un bon nivell. És que penso perquè potser és l'única que, saps? Depèn de les hores. Ara que estic molt temps a casa amb ma mare i mira la tele, jo li agafo el mando i li trec la cadena que ella fique, que no cal fer-ne promoció, i fico la 2. Aleshores, què passa? Que quan fan documentals ho saber-hi ganar molt bé, però és que després el dia és molt llarg. I la 2, per exemple, a la tarda té una programació una mica molt precària que fan com una remissió de programes dels anys 90, que jo no sé per a qui són, i que no trobo que sigui suficient. Ja et dic, a part que evidentment són coses que s'han produït amb molt pocs mitjans i que no és suficient. El que és una pena és que els programes de televisió, les cadenes de televisió que tenen realment mitjans per a fer coses, no facin coses mínimament interessants. I no m'hi vaig trobar. En 8 o 9 anys i tal, alguna vegada vaig tenir la sort d'entrar a treballar en algun programa que no que admirés, però que respectava, i un cop a dins em vaig donar compte de que no era massa respectable la manera de tractar la informació.
I La sobretot... informació, però a nivell laboral sí o amb dues? El tema laboral depèn molt de la productora, la veritat. O sigui, en televisió, ja et dic, ja a Madrid, per exemple, hi ha molta precarietat. Hi ha molta gent que treballa i que no arriba a fin de mes. Jo conec gent a Madrid que porta treballant 30 anys de montador a la tele a un nivell altíssim i que a l'estiu, si poden, fan com a doble torn a un altre programa per la nit perquè no arribem i tal. Cada vegada ha anat a pitjor. O sigui, jo quan vaig entrar el 2009-2010 la situació a nivell laboral jo la vaig trobar bastant adequada, però a partir quan va entrar la reforma laboral del 2011 i tal, se va notar una barbaritat. I a partir d'allí, a tot arreu ja era tot a mínims, a mínims, a mínims. Aleshores, clar, abans se sobreentenia que com els programes de televisió no duren per a sempre i que potser tu fas una arrencada. Jo he estat 8 anys a televisió, 8 anys i pico, però arrencats de programa potser n'he fet 15 o més. Això vol dir que són 2 mesos de, com és l'arrencada, has de tenir paciència, perquè clar, hem de tirar hores i hem de... Això era com una constant total. I quan tens la sort d'enganxar un programa que té una mica més de continuïtat, te'n dones compte que com el programa t'interessi una mica a nivell de continguts, tindràs problemes, que és el que a mi m'ha passat també. Ja dic, jo, mentre estava muntant premsa del cor i paquirrim fent cubates i tot aquest tipus d'assumptes, jo me n'anava a casa i no me n'en recordava d'això. Després, la cosa va canviar cap al 2014-15, sobretot amb l'entrada de Podemos, vaig veure un canvi molt bèstia. Estava treballant en aquell moment a La Sexta, que just va ser el moment que la va comprar Antena 3, i va haver com un canvi de paradigma bestial, i de sobte tota la informació tenia que veure en la política, se mirava tot amb 4 ulls, i ja et dic, va ser com em vaig donar compte realment de fins a on podia arribar la televisió, no? O sigui, pot arribar, dic, és una mica com aquesta democràcia bipartidista que ens venen, no? Que té uns límits molt marcats. Aleshores, ja et dic, jo estava a La Sexta i vaig dir, hòstia, doncs ara que estem aquí, començarem a veure si tirem una mica més cap a l'esquerra, almenys que no me molesti el contingut i tal, i va ser bastant pitjor. Bastant pitjor. O sigui, jo vaig estar treballant suposo que ja es pot dir amb aquestes alçades perquè no penso tornar a equip d'investigació de 2015 a 2018. Està bé perquè t'ho volia preguntar. Què tal allà? Bueno, en principi bé, perquè la veritat que el company que em va contractar, el realitzador, era una persona que entenia molt bé la feina de l'editor i ens tractava i ens protegia molt bé la nostra feina, però a la que aquesta persona es va retirar del programa perquè no podia més amb la seva vida i tal, i va entrar una persona, diguéssim, normal, que no era un superheroi que volgués defensar tot el seu equip, i una persona que només volia cobrar i marxar cap a casa, va ser un desastre. A nivell de continguts amb el programa jo sempre vaig tenir problemes, perquè, com dic, ja quan vaig entrar a Equipo d'Investigació ja feia un parell d'anys que s'havia venut La Sexta a Antena 3, i a nivell de continguts veies coses que no eren massa normals. Clar, ¿Tipo qué? Bueno, equipo d'investigació investigue... De l'amarillisme estem parlant? L'amarillisme el vaig patir abans, però ja et dic, se'm va passar una mica perquè eren continguts que a mi no m'interessaven en absolut. A mi és igual si Paquirrin se veu 1 o 10 cubates i si jo vull enganyar a les senyores que veuen això, vull dir, no els hi afecta la seva vida diària. És una anècdota, és un entreteniment. En canvi, quan ja estem parlant d'informació i un programa que ven que ells fan una feina d'investigació acurada i que volen fer com una mena de causa social o d'ajusticiament on no arriben els policies o no arriben les denúncies, allí està l'equip d'investigació, no? Clar, nosaltres cada cop, quan a Espanya, això és un fet, quan rasques a qualsevol ajuntament temes de corrupció que tinguin que veure amb el que sigui, un 95% de les vegades surt PP. És inevitable. I l'altre 5% de les vegades surt PSOE, que alguna vegada també surt, no dic que no. Però clar, jo no soc, molt lluny de les meves intencions de defensar el PSOE aquí, però el nivell de protecció que té el Partit Popular a nivell de comunicació és una cosa que jo em vaig donar compte aleshores que és absolutament increïble. Sortia qualsevol cosa i sortia un nom que estigués a la vora del PP, aquell programa s'enterrava i punto. I hi ha programes d'equip d'investigació als calaixos a punta pala. 3 anys després... Amb els calés que han costat també, no? La producció i fer-los i tot i així... S'enterrava. No, al calaix. Al calaix. Hi havia un departament legal que vigilava molt d'aquest tipus de continguts, que a part que estaven
no sé si se pot parlar de censura, al fi i al cap la productora és la que paga els continguts i és la productora la que tanque o el que deixa o no deixa parlar d'una cosa. Aleshores, bueno, el tema de censura és una mica més complex, però... En parlarem ara, també. Sí, ja n'estic segur. però sí que és veritat que jo aleshores ja estava treballant en els meus documentals i a més i vaig veure que no era la manera de treballar i vaig aprendre molt a com no fer certes coses, no? I com no, sobretot a nivell d'edició i de realització, com no manipular la informació, perquè no cal, moltes vegades i tal. I sí que, bueno, pues em va cremar bastant i va ser el meu últim programa de la televisió, el 2018. I no has tornat ni penses tornar, Sí, bueno, no se sap mai el que passarà. D'esta agua no beberé, no? Però no m'interessa massa, la veritat, no. Els últims 5 anys he estat fent molta publicitat també, que tampoc no hi havia estat, és un altre sector diferent que no té res que veure amb la televisió ni amb la ficció, un altre cop és un entorn tancat de gent que es coneixen entre ells i que no coneixen els de l'altra vora i tampoc no m'ha agradat una merda, la veritat. Així que ara tornarem a intentar, per tercera vegada als meus 40 anys, tornem a intentar muntar una productora per a fer continguts que trobem que són necessaris de contar i que són interessants. A veure si ens va una mica més bé que les altres dos. Bueno, el que sí que hem de parlar és d'aquest documental de Tijera contra Papel, que, de fet, abans de res, no? Abans de començar a parlar, jo us posaré un tall de l'Eulogio, perquè sí, he trobat aquest vídeo i jo el volia ficar. Va fer un vídeo sobre la llei Mordassa, sobre què és i què no és, perquè, òbviament, Tijera contra Papel parla precisament, no?, de com hem explicat abans, bueno, explica-ho tu, si vols, de casos, no?, d'artistes d'aquí de l'Estat que van patir aquesta llei Mordassa. Bueno, la llei Mordassa, diguem que és una de les lleis que s'ha fet anar com a excusa per a encausar a artistes, entre altres molta gent, periodistes, activistes i demés, però bueno, la intenció original del documental no va ser aquesta, o sigui, jo volia fer un documental sobre la música que a mi, bueno, l'art que a mi m'ha canviat la vida i m'ha fet fer qui soc, m'ha fet ser qui soc, que és pues, bueno, tota la música contestatària espanyola, des del punk més dels 80, des de la Polla Records, fins a tot el rap que s'està fent ara i demés, passant per el hardcore de S.A., tot el rock radical basc, etc. Com podeu veure, és un tema molt extens, aleshores al principi... Pues espera, sí. Que sentirem primer l'Eulogio i després acabem. Hay que darles a las fuerzas del orden algo con lo que se entretengan. Mira, por ahí creo que están faltando levemente el respeto a la autoridad. Vamos para allí. Oye, mira para allí. Pero si hay 4 personas hablando del mismo tema, un poco más alto de lo que me parece a mí que debería ser correcto. Manifestación no autorizada. Vamos. Mira, un desfalco de millones de... no, mejor mira para allí. Mejor, mira, un cantautor fuera de control. Bueno, venga usted para aquí. Sí, porque es importante que la policía esté alerta todo el día a la gente que se queja muy alto y son muy faltones. Aquí el que ens explicava l'Eulogio eren les coses que teòricament prohibia aquesta llei Mordassa i aquí ens insta a lo següent. Usted pensará que esta ley está simplemente creada para que nos dé cierto miedo poner en duda la labor policial y para que nos callemos más y miremos menos lo que hacen. Usted pensará, porque es muy suspicaz y porque es muy osado, usted pensará que la ley Mordaza simplemente está aquí para que el ciudadano medio no ponga sobre la mesa y no cuestione al Estado ni todas las grietas que éste tiene. Usted pensará, porque es usted un loco. Usted pensará que esta ley solo está para someter, para amedrentar, para atemorizar y para acallar la voz crítica. ¡Usted está pensando eso! ¡Por favor! Pues sí, es así, es lo que hay, no tiene más. Bueno, pues és així. Sí, està bastant més resumit, si la veritat. Però llavors, vull dir, tu després de fer el documentari tot plegat, vas, o sigui, encara que sigui molt evident que és així, no? Però vas confirmar que, evidentment, no està fet per això. Bueno, de fet, penso que podríem dir que va ser una mica a l'inrevés. O sigui, a base d'escoltar tot aquest tipus de música durant tants anys, i a mi m'agrada molt la música en directe, amb els meus amics sempre hem mogut molt anar de concerts i trobar bandes noves, i érem d'aquest tipus de gent que, en plan de, quan S.A. va començar a tenir èxit, en plan de, són los vendidos, ja no me gusta, no? És en plan, només super punky, només super guarro. O sigui, han de gravar al local, ¿vale? O sigui, si tenen multinacional ja no ens interessava. En començant tot això, no te vull dir que nosaltres no ens creguéssim tot el que deien aquestes cançons, però sí que és veritat que quan un és jove, tots aquests problemes que a vegades te parlen en general, potser no t'han arribat a afectar encara, no? Quan vam començar a fer el documental, jo no vull dir que pensés que tota aquesta gent estava exagerant el problema,
però sí que era veritat que en plan de, home, a part de S.A., que sí que és veritat que ja havien anat a l'Audiència Nacional i de més, parlar de censura i tal i qual potser és una mica exagerat. Això és el que jo estava pensant el 2013, que vam començar a gravar el documental, vam començar gravant concerts complets, perquè jo ja tenia clar que el que volia fer era fer una mena d'homenatge, de reconeixement a totes aquestes bandes i a tota aquesta gent que se dedica durant tota la seva vida pues, a lluitar pels drets dels demés des d'un front tan difícil com és la creació artística, en aquest cas la creació musical, que és molt difícil. Però vas fer entrevistes també, aleshores? Sí, vam començar primer vam començar amb els concerts, vam gravar un parell i ja estava en marxa el tema del documental, que era una idea que, com dic, començava amb la Polla Records i començàvem als 80 i fèiem com una espècie de viatge pel temps, no? De com havia anat evolucionant aquest perfil musical, i era un documental com diguéssim amable i molt pensat per a la gent que ja escoltem aquest tipus de música, no? Però clar, la censura ja era un apartat petit del documental, però clar, a partir del 2013-2014 va entrar la llei de Mordassa i van començar a succeir-se totes les denúncies a totes les bandes, a moltes de les que ja havíem tocat per entrevistar. I ens vam donar compte de que, bueno, ja hi havia hagut intents de fer aquest tipus de, diguéssim, de resum musical i de més, i que el tema de la censura era algo que estava anant molt a pitjor d'una manera super alarmant, i ens vam decidir centrar-nos en això quan encara no havíem començat a gravar les entrevistes. Quan vam començar a gravar les entrevistes ja les vam centrar molt en aquest tema que, sincerament, no pensàvem que anés a arribar a tant. O sigui, perquè clar, quan nosaltres vam començar, Pablo Hasél encara no estava condemnat, la Insurgencia encara no estaven condemnats, César Strawberry tampoc, i els van anar denunciant, els van anar cridant, van anar havent judicis, i clar, el documental que s'havia de fer en un any i pico i tal, es van allargant, perquè clar, els casos i els judicis s'anaven allargant, i al final vam estar gravant gairebé 5 anys, no? Intentant documentar tota l'evolució d'aquests casos d'una manera més o menys adient al tema que nosaltres volíem tractar, que era que aquesta, bàsicament, que estem parlant de gent que dedica la seva vida a intentar millorar la vida dels demés, i bàsicament per això els estaven perseguint, no? Aquest és una mica el contingut. I a més, a mi el que més em sorprèn és que, no, popularment l'hem conegut com llei Mordassa, però és llei orgànica per a la seguretat ciutadana, o alguna cosa així. Llavors és com, ostres, vull dir, no? A mi em sembla una mica contradictori, no? Que al cap i a la fi estem com intentant, no? Això, fent veure a la gent, no? I d'una forma que al final és fent música. Vull dir, saps? No sé. Bueno, estem parlant d'un país que té policies infiltrats a pràcticament tots els moviments socials d'esquerres que hi ha, i que s'estan reconeixent ara casos de gent que fa 5, 6, 10 anys que estan infiltrats, creant relacions personals amb la gent. Vull dir que és gravíssim. Realment és gravíssim. O sigui, estem parlant de gent que en la majoria dels casos es dediquen a recollir aliments per les famílies necessitades i demés. Aquí hi ha policies infiltrats. En canvi, tenim manifestacions d'ultradreta constantment. Jo he estat vivint molts anys a Madrid i tal, sense cap tipus de problema, i aquí no he sentit mai que hi hagi cap policia infiltrat. Potser serà perquè hi ha algun policia que no cal que estigui infiltrat perquè ja està el moviment de manera encara descoberta, no ho sé, però és una cosa que sí que realment ens va sobtar molt i anava a més, i al final ja va ser el tema de la Insurgencia, que era un col·lectiu de nois i noies molt joves que pel tema de Pablo Hasél van decidir fer un parell de cançons i cançons de recolzament i tal, i amb aquesta gent, quan aquesta gent també els va condemnar a l'Audiència Nacional, aquí ja sí vam dir que vam pensar que no, o sigui, ja l'estàvem fent, però vam pensar que nosaltres acabaríem tenint molts problemes també per fer el documental. Però llavors vau tenir por, diguem-ne? No, por en cap moment, i de fet no es va parar, i de fet es va, diguéssim, a nivell d'entrevistes i tal, com que es va incrementar la intensitat de les preguntes en aquest aspecte, i ens va generar algun molt petit problema, o sigui que potser no val la pena d'anomenar, perquè ja dic, hi ha gent que està avui encara a la presó per aquest tipus d'assumptes, però sí que va haver protestes de ciutadanos a l'Ajuntament de Madrid per una projecció del documental. Hem tingut, nosaltres el documental 3 o 4 vegades ens han cancel·lat la projecció a última hora d'una manera una mica estranya, a més a los teatros... El mateix que comenten les bandes, no?, amb els seus concerts. Curiosament, a los teatros del Canal, que també a la gent potser li sonarà el cas de censura recent de Paco Becerra i de més, va ser també a los teatros del Canal, i estem parlant de Madrid. Vull dir, és una ciutat que és la que és, que vote el que vote i que governa qui governa des de fa molts anys. Aleshores, suposo que... Però tu creus que podríem dir que a l'estat espanyol hi ha hagut en algun moment algun govern progressista, per dir-ho d'alguna manera? No.
No, perquè de fet nosaltres, ja et dic, la il·lusió superingènua del documental en un primer moment era fotre un cop de mà a aquesta gent i que de cara als judicis i de més, pues, que el documental pogués arribar a més gent. El documental, quan es va gravar molt, es va muntar amb la intenció de que ma mare pogués veure el documental i entengués que hi havia gent a Espanya que per fer una cançó els volien fer a la presó, o 2 cançons, les que fossin, i parlessin de lo que parlessin, és igual. I aquesta va ser una mica la intenció d'arribar a quanta més gent millor i intentar trobar pues, una audiència gran. Ja dic, jo estava a la Sexta, estava molt confiat, pensava que potser podríem fer alguna cosa i moure una mica més a nivell nacional, el que dèiem abans, no? Però els contactes i tot plegat. Però què va. Absolutament res. I ja dic, el documental s'ha mogut molt bé dintre del que és el sector i l'entorn, diguéssim, reivindicatiu, i gent pues, que ja estava una mica a la guait d'aquest tipus de continguts i de temes. Després és veritat que Filmin sí que ens va ajudar molt, i Filmin sí que ha fet que ha sigut una plataforma que ha fet que arribi a gent que potser no li interessava el projecte i tal, però sí que volíem que això hagués sigut una mica més massiu. No per la qualitat del documental, que és un documental molt humil, sinó sobretot per la gravetat dels casos que hi havia. Pensàvem que podia tenir una mica més d'arribada, però ja no me sorprèn, però ja et dic que és impossible. O sigui, arribar a aquest nivell de, diguéssim, de denúncia a lo que són els mitjans de comunicació més o menys generalistes és absolutament impossible. O sigui, però pel tema. Sí, clar, no, mai t'ho acceptaran. O sigui, mai t'acceptaran documentals sobre aquest tema. Vam estar parlant amb TV3 bastant. El cap de continguts documentals de TV3 d'aquella època, que ja va morir, vam estar a prop d'estar emesos a TV3, però per un tema, l'excusa que se'm va donar va ser l'idioma, és que clar, com quasi tot és en castellà i tal, no és prou, quasi tot no, és que no tenia cap part en català, no hi havia possibilitat de metre-la a TV3 i tal. Però llavors, vull dir, clar, no és possible que surti per la televisió. No, l'avantatge és que avui no cal, perquè tens Filmin o tens YouTube, si tens prous nassos de dir a mi m'és igual, que a mi em semblava que una plataforma tipus Filmin donava legitimitat al projecte, li donava una certa validesa. Jo me refereixo més a... Clar, és que això me toca a mi com a periodista, saps? Llavors és com, ostres... No, jo quan estava fent el documental jo a la Sexta vaig proposar aquest tema. Escolta, que estan ficant a la presó a músics i tal. No tothom és així, dintre dels mitjans, no? Òbviament hi ha mitjans que sí, però no? O tu t'has trobat al 90%... Bueno, jo puc parlar de la meva experiència, no de tots els mitjans, però sí que te puc dir que he treballat a Telecinco, a la Sexta 4, a Telemadrid, a Televisió Espanyola, i jo, el 95% de periodistes que m'he trobat són de Ciudadanos per arriba, diguéssim. Clar, o sigui, jo vaig deixar de treballar el 2018, que Ciudadanos encara estava molt a tope, saps? Aleshores la gent era en plan de no, jo no soy del PP, yo voto estos, i tal. Clar, i estem parlant de gent amb excuses molt pobres, o sigui, hi havia a Telecinco, i també a la Sexta hi havia una gran comunitat, diguéssim, LGTBI treballant i tal, i clar, és que Ciudadanos ha dit que ens deixarà adoptar. Estàvem parlant de compra de bebès, sempre. Saps? I clar, jo aquest tipus de temes he tingut moltes discussions i, de fet, la definitiva que vam tenir a la Sexta va ser sobre un programa sobre prostitució en la que a mi em volien obligar a manipular uns totals per a que una persona que estava prostituïda en contra de la seva voluntat digués una cosa que no era el que ella havia viscut. Perquè beneficiava algú altre? No, perquè no encaixaven el contingut. El contingut ells tenien... Elles, perquè a més eren 2 directores, 2 noies, amb filles, les 2, elles deien que clar, que s'havien de donar els 2 costats. S'han de donar els 2 costats de l'opinió i tal. Bueno, sempre que trobis l'altre costat. Perquè, clar, el costat de les dones que estan esclavitzades i que estan obligades a vendre el seu cos en situacions super diverses i de més, era per a mi el principal problema, i aquestes noies parlaven de aquesta prostitució voluntària, no? Que clar, les noies joves i gent universitàries, no? que es paguen la carrera, aquesta fantasia que no existeix, bàsicament, que no existeix i punt, només existeix a la ficció de la televisió i dels reportatges d'investigació de cadenes lamentables com aquesta, clar, no van trobar cap testimoni d'aquesta vora. Aleshores van entrevistar a una persona que ja era bastant gran, a més, tenia més de 60 anys, i ella deia un total que deia: si yo me dedicara todo el día 24 horas a trabajar, me podría llegar a sacar a lo mejor 4.000 euros al mes. ¿Vale? Verbatim. Exactament això és el que deia. ¿Vale? El total que me va arribar a mi per tallar era: si trabajo todos los días del mes, gano 4.000 euros. Punt.
Era una persona que vivia una situació tan precària que la primera entrevista que li van fer la van tenir que repetir perquè la casa estava en un estat tan lamentable, que era impossible que ningú se cregués aquesta declaració. Aleshores van anar i li van atrezar la casa per a que semblés que aquesta dona de 60 i pico d'anys guanyava 4.000 euros al mes fent... Però això no és periodisme. Això és manipulació. No, clar, és manipulació extrema. T'ho dic perquè, clar, vull dir... Igual és que nosaltres, no, com Ràdio Rosselló, treballem en un mitjà local i tenim també una altra esfera i una altra circumstància. Però, ostres, és molt fort, Vull dir... És molt fort i no era algo raro, era algo perfectament acceptat. Vull dir, quan lluny està Paquirrín s'ha bebido un cubata a fer veure que s'ha bebido 10? El tema està que Paquirrín és Paquirrín i li afecta a aquesta persona i ja està. L'altre tema, estem parlant de que estàs donant una informació a la gent, una informació a la gent que no existeix i tu, d'una manera voluntària, estàs donant una informació que vol dir que potser no està tan malament per a tu. No? Depèn de com ho tinguis. Potser pots fer un parell d'hores a la setmana, un parell de dies a la setmana i potser te pots pagar els estudis. I el reportatge el que volia donar a entendre era això. I clar, això sí que va ser en plan de... Escolta, el periodisme no és donar la veu als dos costats. Aquest meme tan conegut de has de sortir a fora a veure si plou o no plou i tal. Però quan vam estar fent tijera contra paper, clar, molta gent, quan el vam acabar, ens va dir no, però clar, és que és molt partidista perquè només entrevista la gent d'un costat. I què vols que pregunti al jutge? Que surt tots els dies a la tele dient el que vol? Què vols que pregunti a la gent? Bueno, li podries haver preguntat, però segurament no hagués volgut participar. No, des del punt de vista del... Jo no sóc periodista, però des del punt de vista de l'objectivitat sí que, per exemple, vam intentar entrevistar a Albert Boadella, vale? Perquè Albert Boadella, just al final, entre que es va morir Franco i la transició i tal, ell va patir molts problemes de censura, van tenir que marxar d'Espanya. Per a qui no sàpiga, Albert Boadella és un dels fundadors de Ciutadans, vale? Que és un paio que feia obres de teatre supercrítiques que tenien que veure pues, amb Salvador Puig Antic i coses realment greus, causes molt greus que havien hagut durant el franquisme, i feien obres de teatre per les que els van expulsar d'Espanya, van tenir que marxar d'Espanya perquè si no els haguessin empresonat. Bueno, aquesta era la meva, diguem, defensa, no defensa, però, diguem, nosaltres sí que hem intentat entrevistar gent de dretes que ha tingut problemes de censura i són aquests. És el 78. Després no hi ha hagut cap altre que hagi tingut problemes de dretes o d'extrema dreta per dir el que li roti en qualsevol programa de televisió o de ràdio. Aleshores, què va passar? Que aquesta gent ens va dir que no. Tot el col·lectiu de tal, que no, i que no teníem dret a més d'emetre les imatges ni de parar del tema de tal i qual. I vaig dir, pues saps què? Que no tinc temps. Perquè el documental m'està quedant prou llarg com per a parlar de gent que no té intenció d'alguna manera de millorar la situació dels artistes a Espanya, que és de lo que es tractava, no? De fer veure que aquí realment hi havia un grupúscul molt gran de gent que encara venia del franquisme i que encara estan a les institucions i que no ens deixen viure d'una manera democràtica normal. Ho estem veient aquests dies amb el tema de la llei d'amnistia, no? Que estem trobant una sèrie d'informacions absolutament descabellades sobre per què aquest tema està funcionant així o sobre per què Perro Sánchez és un terrorista, no? I clar, és un tema molt, molt preocupant i estic molt content, la veritat, de no estar als mitjans de comunicació durant tota aquesta etapa perquè probablement hagués tingut algun problema greu amb algun company o amb algun director o directora de programa, cosa que va estar a punt de passar i per sort ja vaig marxar i em vaig dedicar a un altre. Però tu creus que aquest documental Tijera contra paper va ajudar a alguna de les bandes o ja no ajudar-les a treure-los aquestes condemnes o denúncies, sinó almenys a visibilitzar una realitat d'alguna manera? Amb molta pena tinc que dir que no penso que ajudés massa. Es va fer amb aquesta intenció d'ajudar, ja et dic, tenir una voluntat més activista que artística, la veritat, del projecte, però no penso que arribés a ajudar massa perquè, com dic, ens vam trobar que tot i fent les coses el millor possible, intentant oferir un contingut de qualitat ben produït, amb interès, ens vam trobar que les portes que ens vam trobar obertes, que van ser moltes, eren les que ja ens esperàvem trobar obertes. Com dic, vam presentar el documental durant els 2 primers anys 52 vegades. Me sembla que vam fer projeccions i va entrar en molts festivals i
A Espanya i fora d'Espanya? Alguna fora d'Espanya, sobretot a Latinoamèrica, també als Estats Units algun petit festival va entrar, però sent en llengua castellana i sent un documental tan específic d'aquí, era complicat. A Latinoamèrica sí que va tenir algo més de visibilitat, vam estar en 3 o 4 festivals per allí, però bueno, sobretot per aquí. Ja et dic, era un documental que no se va pensar massa des d'aquest punt de vista comercial, sinó que des d'un punt de vista més activista. I el que nosaltres pensàvem que seria suficient fent una feina rigorosa a nivell periodístic, cosa que no havia vist massa, ja et dic, treballant a la tele, però, bueno, ja et dic, sí que l'ha vist més gent de lo que aquest tipus de projecte sol veure, però no trobo que fos suficient, la veritat. Però, bueno, això és una opinió personal, això hauria de dir la gent que l'hagi vist, però, bueno. Mira, ara parlarem també d'una altra qüestió vinculada amb el documental, però voldria que escoltéssim primer un fragment, que te l'he comentat abans fora de micros, de l'entrevista que li va fer Ricard Ostrell a Pablo Hasél fa unes setmanes, que bueno, després parlarem ja de lo que opina Pablo Hasél sobre aquesta entrevista, però ell aquí parla, no? Ricard Ostrell li pregunta sobre la solidaritat entre bandes, no? Envers el seu cas, en concret. Mira, escoltem. La teva detenció al rectorat de la Universitat de Lleida, que molts tenim al cap i que molts recordem amb les imatges, va tenir de fet un gran ressò internacional, va generar una onada de protestes. No sé si continues per això rebent tots aquells suports, si d'aquell manifest, per exemple, d'aquells 200 artistes que reclamava la teva llibertat, en queda alguna cosa? Rebo moltíssima solidaritat i sé també que hi ha moltíssimes persones solidàries amb les quals no tinc un contacte ni tan sols per carta, però sé que hi són allà i que continuen lluitant i que solidaritzen amb una causa que lògicament no només m'afecta a mi. És a dir, molta gent ha comprès que quan estan vulnerant la llibertat d'expressió o qualsevol altre dret i llibertat és una qüestió que ens afecta col·lectivament i no només a la persona que està empresonada o a la persona que està sent jutjada. Continuo rebent moltíssimes cartes i altres mostres de suport, i en quant al tema dels artistes, doncs amb escasses i dignes excepcions hi ha molt poca solidaritat, cosa que tampoc em sorprèn i no m'esperava molt més, perquè és un món que conec bé i que és molt individualista, molt mercenari i molt covard. No em sorprèn, com dic, però això no treu que sigui trist i que sigui lamentable, perquè el món artístic i cultural hauria d'estar a l'avantguarda de la defensa de la llibertat d'expressió. Això és un fet que li passa només amb ell o és de la resta d'artistes que tu tenies allà al documental també els hi passava? Bueno, hem de començar tota aquesta declaració dient que Pablo Hasél, encara que no ens agradi el que diu, no ens agradi com ho diu, el que sigui, gairebé sempre té raó. Gairebé, i en aquest cas té tota la raó. O sigui, jo he estat en concerts en els que, de fet, sí, s'han dedicat... vamos a dedicar esta canción a Pablo Hasél i fotos, imatges, jo ho he vist, però sempre és insuficient. Des del punt de vista, suposa, a més del represaliat, sempre és insuficient. Jo sé que vaig veure... Perdona, et refereixes amb ell, la seva perspectiva? O sigui, de que per ell és insuficient? No, penso que... O per l'acció en si? Penso que un cop estàs dins de la presó, qualsevol acció fora ha de ser insuficient. Per a tu, i que té raó, que res és suficient. Penso que ell hauria d'estar content amb el tema, sobretot, de les manifestacions que va haver abans del seu empresonament, que van ser molt massives i molt multitudinàries, i la gent s'ho va currar molt, i penso que el seu exemple no ha quedat en res. Penso que molta gent s'ha quedat amb la copla i de més, però sí que crec que hi ha hagut bastants artistes aquests 200 famosos de la declaració que haguessin pogut fer alguna més que fer una signa. El que passa que, clar, també estem potser demanant massa de gent que simplement els van enviar un mail i van firmar alguna cosa per quedar bé, diguéssim. Però creus que potser és perquè tenien por, diguem-ne, o no? O és més per consciència política? Sí podria ser. Vull dir, no oblidem que Pablo Hasél està empresonat, però que els altres 13 artistes que hi han condemnats a penes de presó a Espanya, que a aquestes altures ja hauran complert la condemna, però que encara estan inhabilitats per a 7 o 8 anys, encara els hi queden. Estic parlant dels Ois de la Insurgència, per exemple, els nois i noies, perdó. Aquesta gent els van condemnar i els van fer anar a l'Audiència Nacional, que jo hi he anat a veure diversos judicis, una cosa absolutament terrorífica. Estem parlant de xavals i xavales que tenien 20, 21, 22 anys, els van declarar culpables i els van condemnar a 2 anys de presó només per ser solidaris amb aquesta causa.
I això també ho expliquem bastant bé al documental perquè és una cosa que les que més ens va sorprendre, perquè bueno, pues Pablo ja té un historial i parlo del rei amb raó i no l'insulto ni exagero res i tal. Pablo Hasél està a la presó per dir coses que han sortit publicades en premsa. Totes. Pablo Hasél no està condemnat per amenaçar ningú, ni per pegar ningú, ni per fer cap acte terrorista, ni per muntar una banda terrorista. Només està a la presó per dir el que ell vulgui i per fer les cançons que ell vulgui. Punto final. Això és una realitat. Ara, desafio a l'oient a que busqui algun total o alguna informació sobre Pablo Hasél que sigui als mitjans generalistes que expliqui això que jo acabo de dir d'una manera tan senzilla com ho acabo de dir. Aquesta persona està a la presó per fer cançons i per, ja et dic, criticar el que a ell li sembla que se pot criticar a les redes socials o on sigui. Punto final. I això que comentaves ara de que és horrible lo del judici, en aquest cas de la insurgència, sí. O sigui, horrible pel com es tracta aquest tipus de cas? L'Audiència Nacional... Jo he estat a diversos judicis, per desgràcia, però lo de l'Audiència Nacional és terrorífic. O sigui, és una cosa que és excepcional, és un tribunal excepcional, i realment tu quan entres allà te'n dones compte de que tu no pertanys en aquell lloc i que allí no t'hi volen, que tu ets una persona aliena en aquest món, i ja et dic que això no ho dic jo, això és una frase que em van dir els advocats dels defensors dels casos que jo anava a veure, vaig anar a veure el judici, un dels últims judicis de Manuel Arango, i és terrorífic, perquè estem parlant, vull dir, és com superinformal, o sigui, és tot com a molt seriós, com a molt rigorós i tal, però un cop comença el judici, el jutge és una persona que ja et dic que parla de tu a l'acusat i era com amb un nivell de prepotència absolutament indescriptible per parlar amb una persona que portava, en el cas de Manuel Arango, més de 20 anys a la presó i que havia passat en aquell moment el 60-70% de la seva vida entre reixes i tal, havia perdut a la seva parella, que havia mort entre reixes també. I ja et dic, la inhumanitat i la falta de tacte, la falta de coneixement sobre el cas, és el que més em va sobtar. Del jutge. Absoluta. No sabia amb qui estava parlant, ni de què estava fent, no sabia res. I l'advocat de l'acusació, 3/4 de lo mateix. Aquell anava allí a fer 4 o 5 casos aquell dia i era un dels casos que tenia. No tenia ni idea de qui era aquell home, ni el que representava, ni el que representava per amb ell el fet de poder accedir, ja et dic, a un moment de llibertat al final de la seva vida, perquè ja s'estava morint el pobre home i tal, i al final va morir, no massa després i tal. I a mi sí que m'ha fet molta por i m'ha recordar molt pues, els textos de Kafka, no? En plan de pues, no, aquesta impossibilitat de defensar-se contra un sistema que és, bueno, que avança per damunt de tu sense cap tipus de problema i li és absolutament igual la justícia personal, la justícia social. No va d'això. És un tema més... Bueno, el cas de l'Audiència Nacional va ser una cosa tancadament polititzada i que no tenia massa a veure amb els drets de ningú dels acusats que hi havia allà. Però clar, llavors què fem, no? Amb l'acord, no? O aquest, bueno, que encara han de veure, no sabem si ara quan se sentia aquest podcast ja hauran arribat a algun acord com així més firme, però l'amnistia que estan defensant ara, no? Clar, o sigui, el propi Pablo Hasél també ho comenta, no? A l'entrevista a Catalunya Ràdio amb Ricard Ostrell, que al final no és una amnistia per tots aquests casos, sinó que és, fins a cert punt ell la qualifica, no sé si és aquest exactament el qualificatiu, però diguem-ne per a que ens entenem com parcial. Bueno, clar, és totalment parcial. Estem parlant de Junts per Catalunya, avui estem parlant de Convergència, estem parlant del PP català. Aleshores, el PP català està fent un tracte amb el PSOE, dic per resumir d'alguna manera. Aleshores, bueno, trobo bé que al final hagin inclòs als Jaumes, per exemple, hi ha molta gent que estava pendents de penes de presó o de judicis per temes dels CDRs i demés. Ho trobo molt bé, però clar, l'amnistia jo en cap moment vaig pensar que arribés amb aquest tipus de casos. És que de fet ell diu, el propi Pablo Hasél diu que fins i tot pot ser que no a tots els casos vinculats amb el procés arribin. Des de la ignorància, perquè jo no soc tampoc advocat, penso que no arribarà a tothom que ha d'arribar, perquè ja se va tenir que insistir moltíssim des del carrer als partits, sobretot a Esquerra, que es fan una mica més de cas a la gent del carrer, diguéssim, per a que, escolta, lo del Junqueras està molt bé, però que aquí estem molta gent que estem emmarronats per responsabilitat vostra, perquè vosaltres vau dir, perquè vosaltres vau demanar, perquè vosaltres vau convocar certes manifestacions, certes accions. Aquí estem cents, milers de persones i tal.
Home, en un principi, jo la veritat és que pensava que només sortirien els polítics beneficiats d'aquest tipus de resolució. Me n'alegro de que hi hagi, ja et dic, la gent que es va currar tot el tema del referèndum, que a més va ser just quan vam estar movent el documental i vaig trobar molta gent que havia estat organitzant el referèndum i una cosa que jo, com no vivia a Catalunya, no havia vist de prop com s'havia fet i trobava superimpressionant, que s'hagués fet d'una manera tan organitzada, 100% pacífica, superefectiva, que tothom pogués votar sense que hi hagués problema i tal. Va ser una cosa realment impressionant que penso que s'hauria d'estudiar a les escoles de política per a veure com la democràcia es pot portar més enllà a pesar de los pesares, no? Diguem, a pesar del govern que tinguem que no ens deixi voler exercir la nostra voluntat democràtica, que al final és votar. Jo no me considero particularment independentista perquè bàsicament els nacionalismes en general no són de la meva corda, però jo he votat Esquerra Republicana moltes vegades perquè és l'únic partit republicà que hi havia a Espanya que es podia votar, saps? Aleshores això és bastant lamentable. Però bueno, que em sembla que l'exemple de la gent i de la voluntat de la gent que va haver aquí a Catalunya el 2017 és algo que s'ha d'agafar com un referent. Això sí, el que va fer la gent, no necessàriament el que van fer els polítics, perquè, bueno, ja dic, va passar el que va passar i es van acoverdir tan de pressa que, bueno, va ser algo realment sorprenent, no? Lo de la declaració d'independència de 5 o 6 segons, bueno, o sigui, una cosa que... Jo prefereixo no dir res. Clar, vull dir, pues ara a mi, si me preguntes que si Puigdemont es mereix o no es mereix l'amnistia i tal, pues a mi em porta una merda, francament. O sigui, a mi tota aquesta elit que porta vivint de puta mare tota la vida i que ara continuen vivint tota la puta vida, ells i els seus fills, a mi m'importen una merda. A mi el que m'importa és la gent que va sortir al carrer per defensar els seus drets, que eren els seus drets, i que per això han tingut que patir cert tipus de conseqüències. El cas de Pablo Hasél, de la insurgència, de la majoria dels casos que nosaltres parlem no entren a dins d'aquesta amnistia perquè no tenen res a veure amb el tema del conflicte català, sí que tenen a veure amb la llei de Mordassa, i aquí sí que podríem dir que Pedro Sánchez va prometre derogar la llei Mordassa fa molt temps, ha estat governant 4 anys, li han pressionat, li han dit, li han tornat a repetir i no hi ha manera. Per això deia abans que, home, govern progressista a Espanya, el més progressista de la història de la democràcia espanyola des del 78, que és el que hauríem de dir sempre, des del 78, potser sí. Ara, que sigui suficient o no sigui suficient, comparat amb el que hem tingut fins ara, doncs, home, a mi no m'ho sembla. T'ha quedat molt bé, això. Bé, ara sí, senyors. Qui vol preguntar? Qui no... Ah, bueno, gràcies. Us ha tocat, o sigui, ara us toca a vosaltres, senyor públic, fer les preguntes que ens surtin de l'ou. Tenim l'ou ara aquí, que el Jota ens l'aprope, però també agafi el micro, perquè jo sé que entre vosaltres hi ha algú que vol preguntar. Oi que sí? Aquells 3 d'allà, sí, porta-l'ou. Però aquells 3 d'allà que estan asseguts al sofà aquell del fondo, jo crec que volen preguntar. Ah, mira, pues ya se ha levantado ella y todo. Estupendo. Hola. Bueno, primero tu nombre. Nerea, Ay. creo que ya me conocen. Filtrada. Bueno, somos pareja desde hace más de 10 años, así que yo creo que sí. Espero. Precisamente porque soy pareja, nos conocemos bastante, me gustaría igual que a lo mejor hablaras de tu relación y la forma en la que has aprendido a canalizar la rabia. Es algo que te caracteriza mucho. Y a lo mejor en ese camino explicar esa anécdota de cuando enviaste a lo mejor unos DVDs a Corea, que bueno, fue como una forma de despedirte bastante interesante. És una pregunta àmplia. Bueno, com he dit abans, jo... Sí, bueno, t'ha ficat ella en aquest embolic, sí, No, té raó perquè gràcies, jo he explicat una mica abans era més de queixar-me, ara soc molt més d'acceptar i d'intentar entendre. L'edat influeix en això? Sí, un se cansa de queixar-se que ningú li foti ni cas, no? Aleshores, no, i la veritat és que sí, que quan el tema de les pel·lícules, quan te dones compte de que costa tanta feina fer-ne, pues bueno, o sigui, no te vols tampoc encebar amb la resta, no? Sí, l'anècdota aquesta, bueno, n'hi ha un parell. Diguem que és un consell per a tota la gent que ens estigui escoltant. Quan algú es tracti malament a la feina, o sobretot quan un jefe us foti fora de la feina de mala manera, de manera injustificada, us heu de venjar. La venjança és molt important. Ah, sí? Aplaude, sí, perquè, clar, aquesta gent vull dir, aquesta gent d'alguna manera té d'aprendre que això que han fet no està bé. Aleshores, si ells te fan a fora i tu marxes amb el cap baix i dius, bueno, pues te doy el finiquito i... No. Aleshores, jo vaig tenir
Bueno, he tingut diverses anècdotes d'acomiadaments xungos, des que m'he tingut que venjar de mala manera, d'acord? Aleshores, contarem el que és menys escatològic, que és aquest, ¿vale? Perquè n'hi ha un altre que és molt més xungo, ja per a la segona entrevista. A mi me devien diners... Està bé que pensis que hi haurà una segona entrevista. Sí, és que, no, perquè a part que l'altra és que és molt llarga, saps? A part, i té molts dimes i diretes, s'ha de contar a poc a poc i s'ha d'anar cebant, s'ha de contar bé pues, el puntos de giro i demés. Aquí, bàsicament, estava treballant en un lloc en el que no me pagaven. No me pagaven, me devien diners, i un dia vaig dir, escolta, no tornaré més fins que no me paguis. Em van dir, bueno, ja te pagaré. Vale. Aleshores, al cap de poc temps, em van trucar, tens que anar demà a l'oficina a muntar una cosa superimportant, ho necessito per passat demà. Eren uns tornejos de karate i taekwondo, ¿vale? Que duraven els bruts com a 4 o 5 hores i jo tenia que fer vídeos de 10 minuts, 15 minuts, que clar, portaven molta feina i n'havia fet un parell i no me'ls havien pagat. I aleshores necessitaven un tercer vídeo per allá, porque me voy a Corea, pasado mañana me voy a Corea a vender el Mundial y la retransmisión la voy a vender con estos vídeos. Però abans d'ahir, no? Com se sol dir. O sigui... Sí, ho necesito ya. Ya, tío, pero a ver, Manolo, porque de Manolo, el pavo, ¿sabes? A ver, que es que me debes 600 sucios euros de que llevo trabajando para ti 3 meses, que no me ha pagado nada y tal, y es que el mes que viene me tengo que ir del piso porque no lo puedo pagar. Entonces no voy a ir porque me tengo que colar en el metro para ir a la oficina y entonces no voy a ir. No, que yo te dejo el dinero en un sobre encima de la mesa, que tú vete para allá. Tu fixa't que l'inconscient que és la gent, que la gent que el fan treballar i no els hi paguen, els hi donen unes claus de casa seva, de l'oficina de casa seva, per a que hi vagin quan vulguin. Llavors, clar, jo tenia claus d'aquesta gent. Se viene la venganza. Clar, jo vaig anar cap allà. I tenia, pues, per davant, vaig calcular jo com 18-20 hores de feina consecutiva sense parar per a poder arribar a exportar el vídeo. Estem parlant d'una època encara sabent de fer DVDs, ¿vale? I el tema està en que jo vaig arribar allà i no hi havia sobre ni diners per a mi ni un amparo de Déu. Aleshores vaig dir, hòstia, tinc 20 hores per davant aquí, tinc les claus d'aquí i dic, tinc temps per pensar alguna cosa. Dic, aleshores em vaig assentar, em vaig fer Mentre edites o sense editar, entenc no, jo? No, vale, gràcies. O sigui, estava decidit que jo no editaria res en aquell lloc, però jo havia de fer alguna cosa perquè això no se podia quedar així. Aleshores, vaig sortir cap a fora, vaig fer un cigarro, vaig pensar una estona, vaig anar a fer una birra al bar de baix, vaig estar pensant, no? En plan de, bueno, aquí tenen equips d'edició, doncs m'emporto un ordinador, m'emporto tal i qual, però tinc l'esclau, m'emporto i me cobro el meu preu en equipament, diguéssim, no? I tal. Vostè m'emportarà molts problemes, me denunciaran, he robat algo que no és meu, vull dir, això no és solució per a ningú i només quedarà bé d'aquí 20 anys en una entrevista, diguéssim. Aleshores, he de pensar una altra cosa que no me porti massa problemes demà, perquè a part no tinc diners per a pagar una denúncia o una multa per robatori. Laxante? No, jo tenia que entregar els els 3 DVDs que tenien que contenir una hora en total de vídeo, de resum d'aquests events d'esports, de karate i taekwondo, i en tenia un de fet que ja estava entregat, n'havia de fer 2 més. Aleshores vaig decidir que el que faria seria baixar-me 2 pel·lícules porno amb el nom més gruix que vaig trobar i la temàtica més ofensiva que vaig trobar, ¿vale? I les vaig copiar en 2 DVDs i vaig ficar karate, Corea, año no sé què, i l'altre que era taekwondo, no sé L'aplaudim o no? L'aplaudim? Sí, gràcies. Aleshores els vaig copiar i fins i tot em vaig molestar en fer 2 còpies de cada un, ¿vale? Muy bien, claro. Per si fallava. Claro. I allí les vaig deixar sobre la taula y le vaig dir, te he dejado el trabajo aquí encima para que mañana lo recojas si te vayas a Corea, perquè aquest home havia d'agafar els DVDs i anar físicament amb els DVDs a Corea a presentar-los per a dir... A quina Corea? A quina Corea? La bona, la dolenta, perdó, la dolenta, la del sud. Sí, aleshores, bueno, va anar cap allà l'home i encara crida ara, perquè me va trucar des de Corea amb un emprenyament que tenia l'home a sobre, perquè clar, jo a part vaig suposar que aquest paio és tan poc professional, és tan inconscient que no comprovarà els DVDs. No els comprovarà. I si en comprova, potser comprovarà el que diu 1, però els altres 2 no, efectivament. Els va comprovar a Corea a davant de tota la presentació que estava fent ell, va ficar play i va sortir el que va la sortir. Maravilla. Pues encara, saps quantes persones hi havia a la presentació? La veritat és que no, però per el to de veu i per l'emprenyament que portava semblava que, bueno, li havia tocat bastant els collons i tal. I em va dir aquella frase tan maca que tothom ha de sentir una vegada, que és, que jo pensava que no sentiria perquè és molt cinematogràfica, no? Que és, no volveràs a trabajar en esta ciudad.
¿vale? Ah, A Madrid, no vas a Bueno. volver a trabajar en esta ciudad nunca más. I jo, ja. Bueno, cada persona que m'he trobat arran d'anar allò que el coneix, vull dir, vaig trobar un col·lega, un company de feina argentí i tal, que em va dir, ¿le conoces a Manolo? Tío, yo sé dónde van a su colegio sus hijos. I jo, hòstia. Saps? Hi ha gent que ho havia portat més enllà, el tema de la venjança. Dic, Sí. no vull saber l'assumpte, no vull saber aquest assumpte. Així que, bueno, aquí se va quedar i ja et dic, convido a tothom que estigui malament a la seva feina o que els despedeixin de mala manera de que se vengi dels seus empleadors sense cap tipus de pietat. però a part d'això, estaven ben fetes les pel·lis, almenys. Te dic la veritat és que no les vaig comprovar que hi havia un vídeo porno i no les vaig veure, no tenia temps, la veritat, no. Bueno, pues res, ja ho sabeu. Venjança. Aplaudiu. Si vols agafar una d'aquestes preguntes, a veure què tal. A ver. Si no entens la lletra, ho puc no, llegir. sí. ¿Alguna vez te has puesto 2 zapatos diferentes y has salido a la calle? Sí, han dit que sí. No te'n recordes? No, però podria ser. El tema dels mitjons no el porto gaire bé, no em molesto en emparellar-los, així que sí, no recuerdo, però... Ah, vale, sí, però bueno, eren aquests que eren molt semblants. Eren molt semblants. Vale. Sí. Bueno, a mi m'han trucat... Tinc que dir que a mi m'ha trucat un col·lega de la feina quan estàvem treballant a la tele, una anècdota bastant divertida i ràpida, de Quique, que no llegas al programa, ¿qué pasa? ¿Que dónde estás y tal? Que estoy en la embajada de China i no tengo zapatos. En l'embajada de Xina? I ningú en tenia res. Aleshores, clar, com era amic seu, jo el vaig trucar i resulta que, bueno, l'endemà, el dia abans havia sortit i no sabia on estava. I resulta que sabia, quan l'havien trucat per telèfon, estava trucant a l'ambaixada de Xina, molt insistentment, sense sabates, i que l'estaven perseguint perquè hi havia uns xinos que l'estaven perseguint, no sabia què li passava i tal. No el vaig veure fins al cap de 3 dies i, bueno, pues va ser una anècdota divertida, però anava sense sabates d'aquest company, que no direm el nom, ara no cal. Però sí, no, a mi no em sembla que m'hagi passat res tan greu mai, la veritat. Està bé. És que m'has deixat tan així que jo ja ni... Sí, no, és que m'he recordat... Fins i tot el pollastre Ramon diu, he de dir alguna cosa jo ara? Sí, ha de dir alguna cosa. I és que ara vindrà... Bueno, gràcies, Gerard, no marxis d'aquí. No. Sí, pots anar. Però bueno, ara ficarem el nostre... Bueno, vindrà, de fet, el nostre The Reverend Hoodfoot Jackson. Som-hi. Naughty rooster! Bueno, The Reverend Hoodfoot Jackson. Què te sembla, Gerard, a tu això? Hoodfoot Jackson, el nom? Sí. Ah, molt modern, molt americà, molt bé. Té molta història, eh? No el vaig escollir jo, eh? Per començar no el vaig escollir molt. Són una mica a nom de jefe indio, no? Una mica. Bueno, sí. Jefe de lo galliner, perquè això és el galliner. Sí, hi ha dos versions, us les explicaré molt ràpid. Una és la de que, com que va viure molt temps a Nova Orleans, pues Hot Foot és los pies calientes, i los pies calientes pues, era com una espècie de ball tribal, en certa manera, Hot Foot Jackson, però la veritat, aquí la desvelem, la veritat és que era una bruixa d'Anglaterra que portava un corp a l'ombro que es deia Mr. Hotfoot Jackson. La bruixa es diu Sybil Leek i va fer fins i tot hi ha un llibre que es diu Mr. Hotfoot Jackson. I el meu company un dia, com aquell que diu, un dia clarivident, va dir, t'imagines que el corp es converteix en un reverendo i tal, i no sé què, i comença a predicar i fer rock and roll així, molt esotèric i tal, no sé què. Sí, pues som nosaltres, The Reverend Hotfoot Jackson. I allí pues van... Sí, és que no el vaig triar jo el nom, el que passa és que al final, com que jo era el cantant i tot, William the Rev, ja me l'he quedat. Vaig demanar permís als excompanys. Diu, si nos tornem a reunir, no hi ha cap... Dic, vale, no hi ha cap problema. The Original Reverend Hotfoot Jackson después, o lo que sigo. Que guai.
Però sí. Sí, et fiquen un nom els altres, tu el portes tota la vida i... Com se t'ha ocorregut aquest nom? No se'm va ocorrir. No, està difícil d'oblidar, està molt bé. Sí. Em recorda una mica als personatges de Tremé, no sé si heu vist Tremé, I la tant, sèrie i tal, i no? tant. No hi havia un hot food per allí, algun dels... Podia ser perquè hi havia los indios chopitulas i tota la tribu índia dels barris de Nova Orleans. Vull dir, probablement. Vull dir, hot food. També, no sé si us ja heu fixat, els esclaus, antigament, al començament, com que anaven lligats des dels peus, només podien moure els malucs, per exemple. Tot això del perrear i totes aquestes històries que es porten ara, doncs això ja ho feien els esclaus als anys 20 perquè no podien moure els peus. I és una manera que molt rhythm and blues i molt blues ballen d'aquella manera així com si fos hipnòtica, movent els malucs més que res per això, i per això també li deien el hot food per això, no? Perquè tenien els peus sempre calents. Però què ens portes avui? A veure, ens el porta el Gerard. Primerament he dit una cosa, tu ets molt punky, tio. No ens ha quedat clar, encara. Sí, no es pot dir. El que passa és que, clar, aquí has dit que has deixat de queixar-te i tal, que ja ho assimiles tot i tal, però ara potser te faré una pregunta que no ho sé. No has pensat mai dedicat a la política? No. O sigui, sé perfectament que no tinc l'actitud ni el caràcter per a que ningú m'aguanti a nivell públic massa estona. O sigui, no crec que faci que pugues fer massa bé. A més, trobo que ara, vull dir, ara no ho faria, no ho havia pensat mai, però ara pensant-hi, no ho faria perquè la quantitat de fills de puta amb els que m'hauria de trobar cada dia, saps? O sigui, seria massa per la meva úlcera. O sigui que no. A més, penso que la política, almenys a Espanya, que és el que conec, té una arribada tan limitada que realment no pots transformar les coses que vols transformar, no podries canviar, les coses es podrien canviar. Penso que l'art i la música, per exemple, a mi m'ha influenciat molt més que qualsevol polític, com a mi, a la majoria dels meus coneguts, així que suposo que no se'm donaria massa bé, la veritat. Vale, doncs el grup que ens portes es diuen Gérmenes. La veritat és que jo he sentit la cançó que està tragando sin escupir, que parle del que parle, del que pràcticament has estat parlant tu durant tota l'entrevista, però no sé, jo he anat una mica més enllà, que si traus el punk de la cançó, en certa manera, podria ser una cançó protesta folky dels anys 20 tranquil·lament, una cançó del Woody Guthrie totalment, perquè és que s'estan queixant tot el rato amb el sistema i tot. De quin any és aquesta cançó? Saps més o menys de quin any és? Deu ser del 96, més aproximadament. Em puc equivocar un any o dos amunt enrere, però no massa. Sí. Pues jo pensava que era el 2023, perquè és que no ha canviat res. És que, a part, Gérmenes, dels grups, a nivell de punk, el punk sempre s'ha conegut com un moviment, a Espanya sobretot, molt bruto, molt contestatari i tal, però no necessàriament... Són sevillanos, no? De Sevilla, sí, però no necessàriament com un estil musical treballat o musicalment massa elaborat. I jo tinc tinc un grup d'amics que hi ha dos tipus de persona. Hi ha heavies i hi ha punkis. I Gérmenes és l'únic que els agrada molt a tots dos. El grup de heavies també, els heavies que també tenen una mica més d'oïda i escolten música més elaborada, melodies més treballades. Els encantava Gérmenes, a part perquè Gérmenes, si vas escoltant diferents discos i tal, van evolucionant molt, la mala hòstia, la mala llet i la necessitat de resposta immediata sempre està, però a més a nivell sonor, a nivell musical anaven evolucionant, anaven oferint coses diferents que eren molt estimulants, no? Perquè només he sentit aquesta cançó, però totes les cançons tenen aquesta crítica? Sí, a nivell de crítica totes, però ja t'he dit que després tenen, més endavant tenen, ja et dic, estils bastant diferenciats i més a prop de lo que és un rock progressiu, per exemple, saps? Però sempre amb aquest tipus de contingut, sí. Us sembla si escoltem una miqueta? Ja. Hay que abrir los libros y aprender que somos y que fuimos, no dejarnos guiar por mil palabras sin sentido y no liar en blanco nuestro analfabetismo. No podemos seguir tragando sin escupir la arena de este tiempo perdido.
Què tal? Què t'ha semblat? A mi, jo ja la vaig escoltar quan me la va passar i, bueno, clar, és punky. Vull dir, li escau molt. Sí, però em recorda una mica el que diuen ara molts tornant una mica a la política, no? Aquells que diuen, bueno, votarem però amb el nas tapat. En certa manera, pues, tragando sin escupir, no? És una mica de lo que deia ell, no? De que al final ens resignem una mica de dir, bueno, vivim allí on vivim i no podem canviar perquè no som una legió que anem detrás tots a una. Bueno, és el que hi ha. A mi el que més m'agradava d'aquesta cançó era que convidava a llegir. Va ser les primeres cançons que vaig trobar que convidava a llegir. Si hi ha alguna que no t'agrada o alguna que no estàs d'acord, llegeix i a veure si trobes la resposta a aquesta cosa que t'és tan incòmoda. No? Això va ser com a lo primer. I sobretot, a mi sempre m'han agradat molt els grups i els cantants, particularment, que a la veu hi ha cantants que encara que estiguin parlant d'una altra cosa, la mala hòstia, l'emprenyament i la indignació es transmet, no? I aleshores jo sempre he sigut molt d'això, de cantants indignats o cantants impertinents. I bueno, des d'aquí m'agradaria saludar a Sergi i al Topo, d'un grup d'aquí de Lleida que ara estan fent molt bona feina, que es diu Neosebo i tal, que van ser els que m'han recomanat aquests primers discos i tal, i encara tinc el caset, tinc un caset que me'l van donar abans de que jo tingués carnet de conduir, després era l'únic caset que portava al cotxe, i que se va acabar doblegant i que encara està així, saps? Està com a 30 graus inclinat perquè es va quedar allí a la repisa del cotxe. Era un original de Tragando sin escupir. I bueno, ja us dic, el Germen és molt, molt recomanat, tant aquest tema que és dels primers discos i tal, el tema que dona nom en aquest disc i tal, però ja et dic, després van evolucionant i tal, i mai trobareu a faltar la mala llet, però sí que a nivell sonor van evolucionant i van millorant i tal, però aquesta sí que és una cançó que va ser com la que em va marcar una diferència. Vaig trobar, dic, hòstia, és que hi ha gent que està que està creant coses per a mi ara. ¿Sabes? Una cosa que me fa molta pena quan parlo amb gent y tu canción favorita o tu grupo favorito, pues a mí me gusta mucho esta de los Beatles o los Rolling Stones i tal. Hòstia, tio, que és que música del teu avi, que trobo bé que t'agradi, no ho trobo malament, però hi ha d'haver alguna cançó, algun grup, alguna banda que t'hagi tocat a tu en vida i que hagis pogut anar-los a veure en directe. Tampoc em val Muse si vas anar a Barcelona al 2005. O sigui, ha de ser un grup que parli amb tu, que parli de tu. Trobo que amb una mica més de voluntat i de promoció totes aquestes bandes dels 80 i dels 90 a Espanya és on s'ha fet el millor punk del món, no tinc cap mena de dubte, ni los Sex Pistols ni hòsties, aquí la Polla Records és el millor grup que hi ha hagut de punk sense cap mena de dubte. Tot el que va venir després va ser bestial, el que passa que, ja et dic, va trobar una mancança de difusió a tots els mitjans de comunicació i tal, que bueno, va fer que fos una mica, diguéssim, minoritària, però no me deixo de sorprendre de seguir trobant grups encara avui a dia a Espanya i tal, de que, hòstia, pues aquest grup no el coneixies perquè és nou, hòstia, pues encara estan aquí, ara estem una mica més al tema del rap i de més, però encara surten grups de hardcore i de punk, i et dic, ara pues escolto més rap, perquè és el que... el rap és com el nou punk, no?, en certa manera, perquè el punk s'està quedant una mica com easy listening. Vas a l'aeroport i sona Clash o sona Sex Pistols. Sí, no, i grups nous com a que no n'hi ha, no? És veritat, però tota aquesta part reivindicativa i de més sí que va passar-se a Espanya al hardcore rap i aquestes, bueno, pues Habeas Corpus va ser els primers que barrejaven, Defcon 2 i de més, i per a mi, bueno, una banda molt, bueno, un disc molt definitiu va ser el primer de Riot Propaganda, perquè jo no escoltava rap, perquè per a mi el rap està molt associat sempre amb aquest tema dels diners, els cotxes, el luxe i de més, i bueno, no li havia prestat massa atenció perquè jo tenia prou amb el meu hardcore i amb el meu punk, diguéssim, però clar, com va sortir Riot Propaganda, que venien amb Habeas Corpus i tal, i amb aquestes lletres tan treballades del rap, vaig dir, hòstia, això sí que és... I de fet, el primer concert de Riot Propaganda que a Madrid va ser el que vam dir, hem de fer un documental sobre aquest tema, va ser el que va començar tot el tema de Tijera contra paper. I el punk el vas descobrir el picat? Sí, quan els meus amics dels bàndols, com deia abans i tal, no sé, 14, 15 anys, jo me'n recordo que hi havia el meu veí, que escoltava molt Soundgarden i aquest tipus de bandes i tal, i em deia, i a tu quina música t'agrada i tal, i jo me'n recordo que amb 14 anys li deia, és que no m'agrada gaire la música, així en general. Amb 14 anys? Sí, perquè era en plan de, és que tio, és que totes les cançons parlen d'amor o desamor i a mi és que això no m'interessa, jo estava en un altre rotllo, jo estava buscant un altre tipus de continguts fins que vaig trobar temes que parlaven de coses que jo, en principi, tampoc era capaç d'articular del tot, de com expressar-les i de més. I a part que és, bueno, és un estil musical, sobretot, a més, el rap particularment, perquè té molt contingut té molta informació, molt contingut, que penso que dona molts fils dels que estirar.
no? O sigui, en plan de, hòstia, m'han anomenat aquest autor o aquesta referència i tal. Me'n recordo, per exemple, quan vaig sentir la primera vegada que parlaven molt malament de Santiago Carrillo en una cançó. Vaig dir, hòstia, pues aquest no era comunista, merda. Merda, estic perdut. Algo m'estic perdent. Aleshores m'haig enterat de que el que havia fet Santiago Carrillo, vaig dir, collons, aquí està. Però això m'ho ha portat no l'escola en l'educació, sinó la música. Però per què has rigut tu quan has dit lo del picat? No, perquè, a veure, jo sóc fill d'Alcarràs, molt bé per parlar bé de la pel·lícula, però criat al Picat, i clar, el Picat, el punk, el rock radical, el rock urbà, és el que més ha tirat, almenys als anys 90, del 90 al 2000, que és quan tenia la meva adolescència també, pues era el que més tirava, i per això dic segurament... Sí, però els meus cosins grans, per exemple, eren més de Laxambusto o Sopa de Cabra, i altres persones més properes, diguéssim, pues hi ha coses directament de puta merda, no? O sigui, Bon Jovi o Metallica, o el que fos que en aquella època i tal, que és una puta merda, i s'ha de dir, o sigui, s'ha de dir, algú havia de dir. Bueno, Bon Jovi, respecte, eh? Pensava que no deia Metallica respecte, merda. Bon Jovi, zero. Metallica no. No, Bon Jovi no. Jo no. El senyor s'ha queixat també, però Soundgarden... Soundgarden, sí. I Pearl Jam, tio, Pearl Jam. Jo, de bandes americanes, pues, sempre a les primeres èpoques i tal, m'agrada molt Rage Against the Machine, no? També per aquesta super mala hòstia que se podia transmetre encara que no entengués res d'anglès, t'arribava el missatge, no? Que és una cosa que sempre he trobat molt sorprenent d'aquesta banda. Rage Against the Machine no cal que entenguis res de la lletra, però saps que són anticapitalistes. O sigui, ho saps. Que, de fet, Gerard, t'hem de dir, aquí el senyor Pollastre Ramon t'ho està dient, que ets, de moment, el podcast que més ha durat. Estava mirant l'hora i dic, m'estic enrotllant bastant. Ja m'ho he advertit abans, tendeix a enrotllar-me, ho sento, ja ho tallareu després, suposo. Bueno, però no hi ha relleno, eh? El que més ha durat, però no hi ha relleno. Vull dir. No hi ha relleno. Però això, moltes gràcies, senyor de Reverend Hoodfoot Jackson, moltes gràcies a tu també, Gerard. A vosaltres. I res, no sé si volies afegir alguna coseta més, que no t'he deixat acabar. No, només ja està, tot això que tenia, dic, suposo que siguent del Picat, dic, pues el punt aniria per allí. Podem dir que visca el Picat o no? Oh, clar! Sí. I la meva padrina era d'Alcarràs, per cert, la meva padrina. Sí, mira, veus, al final tots són família. Sí. Estupendo. Pues això, vinga, aplaudiu, senyors. Doncs fins aquí aquest podcast, aquest nou capítol de Ràdio Alas, i senyors i senyors, ens veiem a la propera.